encara hem començat el dia amb vents de ponent, no bufa fort, però no deixa de bufar en tota la nit, i després del ponent que bufa aire de vesprada, avui hem començat el dia amb temperatures més altes i amb pocs núvols al cel, apenas algunes pinzellades de núvols alts que acompanyen el vent que bufa des de l'interior cap a la costa. Un dia que serà assolellat amb temperatures que no patiran massa canvis. Les temperatures mínimes d'esta nit han pujat 2, 3, 4 graus respecte a les últimes nits. En punts de la costa, fins i tot hi ha observatoris que no han baixat en tota la nit els 20 graus, cas de Segur, algun punt de la Marina. La resta de zones de litoral, temperatures entre 16 i els 19 graus. A les comarques més centrals, entre els 12 i els 15 graus, i només en punts del nord interior de València trobem temperatures per davall dels 10 graus. Situació meteorològica marcada pel pas d'aixòs núvols alts, pel vent de ponent que bufarà fins a migdia, fins i tot amb alguna ratxa moderada a les zones de més al nord de Castelló. A partir de migdia entrarà la brisa al litoral de València i d'Alacant, encara es mantindrà el mestral al nord i les temperatures màximes quedaran molt paregudes a les d'ahir, potser refresca una miqueta en punts de la costa en el moment que entre el vent de xaloc. Demà dijous, presència d'alguns núvols més, temperatures mínimes sense canvis, màximes amb tendència a baixar un parell de graus. Farà bona hora, farà temperatures suaus, però un poquet més baixes fruit de la presència de núvols i també de l'entrada de vents d'origen marítim. Divendres, el dia del 9 d'octubre, dia de tots els valencians, dia marcat pel sol, l'estabilitat i per un nou ascens de les temperatures. De nou, en algun observatori les temperatures podien enfilar-se fins als 30 graus, un dia de calma, d'estabilitat, amb apenas alguns núvols. I el cap de setmana sembla que començarà dissabte amb sol, però a última hora del dia o a mitjan vesprada tindrem un augment de la nuvolositat, també de la inestabilitat, amb precipitacions que avançaran del nord al centre i del centre al sud de la comunitat, on està previst que a última hora del dia el vent bufe de gregal, acumuli núvols i pugui deixar precipitacions, que algunes d'elles podrien ser moderades i persistents. Diumenge, l'entrada de vents de mestral escamparà la nuvolositat, encara quedaran núvols al centre i al sud, núvols que en principi no hauran de donar precipitació. Això sí, diumenge l'ambient serà una miqueta més fresquet.